qüestió és, quan em van explicar quin era l'objectiu d'estar aquí, els hi vaig dir, no té gaire sentit que jo estigui parlant durant una hora explicant sentències del Constitucional, perquè no crec que això sigui el que us interessa, i ni menys el que penso jo sobre l'execució penal, sinó que és, per lo que veig, la finalitat és molt pràctica, és poder contribuir a solucionar les qüestions que tingueu a nivell quotidià, que tinguin un transfons jurídic i que jo us pugui ajudar, doncs, per l'experiència que tinc o per la visió que tinc del món real, del que és l'administració de justícia, que, com suposo que sabreu o intueu, és un món molt especial i molt curiós al mateix temps. Per tant, si de cas us parlo molt breument del que és el que fa un jutjat del penal, abans que intervingui l'administració penitenciària, molt, molt curt, perquè tingueu una idea, sobretot, del que he fet ara durant 10 anys, i després baixo i em submeto a les qüestions que em pugueu fer, i fins on arribi, perquè... Després, una altra cosa, a veure, jo vaig tenir contacte amb el món penitenciari, però ja fa anys que no en tinc, perquè ja dic que he estat quasi 10 anys treballant en un jutjat d'executòries, per tant, del que és estrictament penitenciari, del que és l'opció del jutjat de vigilància penitenciària, estic una mica despenjat. És a dir, sabreu vosaltres molt més que jo en moltes qüestions. Ara, des de la perspectiva d'un jutge, sobretot em puc posar en el lloc d'un jutge de vigilància, de la problemàtica que té, des d'aquí també us puc ajudar. A veure, a modus d'introducció, ara tenim una reforma que entra en vigor l'1 de juliol que vol transformar molt profundament tot el que és la qüestió del que s'ha anomenat tradicionalment mesures alternatives a la presó, que ara es diuen penes comunitàries, que costarà molt que es doni aquesta transformació, perquè una característica de les moltes que té el món de la judicatura és que presenta sempre moltes resistències als canvis. I, per tant, aquesta proposta de transformació que té la reforma, jo crec que trigarà temps en què es pugui materialitzar en unes conductes processals determinades. Ara, com sabeu, la decisió de si una persona entra o no a la presó és del jutge del penal quan la pena no supera 2 anys. Si la pena supera 2 anys, és presó o res, excepte en el supòsit de delictes comesos a causa d'una drogodependència, que en aquest cas és de penes de fins a 5, hi ha una mica més de marge, però en la majoria dels casos, quan la pena és superior a 2 anys, no hi ha qüestió. El jutge no té marge i ha d'acordar el compliment en règim penitenciari. Quan la pena no és superior a 2 anys, el jutge del penal té la decisió en les seves mans. El que passa és que, per un plantejament molt tradicional, la decisió està molt automatitzada, està molt burocratitzada. De tal manera que hi ha un article, que és el 81, que diu, dona 3 requisits, 3 pressupostos habilitants. Per què? Perquè si falta un dels 3, ja no se suspèn la pena i, per tant, ha de complir a presó. Només que falti un dels 3. El primer, que és el que més s'utilitza, és un requisit que consisteix en haver delinquit per primera vegada. D'acord? Això, que té una interpretació restrictiva progressista de respecte a drets fonamentals i tot això, constitucional, fins i tot, aquesta interpretació restrictiva indica que, a veure, per no suspendre, perquè s'acordi el compliment a la presó,
el subjecte ha d'estar condemnat amb sentència ferma per una altra condemna, per una altra sentència en el moment de cometre el fet. D'acord? Aquesta interpretació, que cada vegada s'està estenent més i que això facilita la suspensió en determinats casos, ara mateix no és generalitzada. De tal manera que hi ha molts jutges, no ho dic tots, però hi ha molts jutges que més per una qüestió de comoditat que qualsevol altra causa, tiren del 81-1, miren el full d'antecedents penals i si hi ha més d'una condemna, no donen la suspensió. M'enteneu? És a dir, sense cap mena de valoració criminològica sobre avaluació de risc ni coses d'aquestes. És una qüestió, una decisió molt, molt, molt burocràtica. Per què? Perquè pel jutge i per l'oficina judicial és molt còmode. Això és una de les coses que heu de tenir més en compte. Per l'oficina judicial, el que dona menys feina de moviment de paper i pel jutge d'haver de motivar una resolució és no suspendre i que compleixi la presó. Això és el millor, la situació òptima. D'acord? El funcionari del jutjat pràcticament no ha de fer res, ha d'enviar un manament, us envia un manament de penat i ja em diran quan surt. D'acord? La utilització de mesures penals alternatives o de penes comunitàries dona feina a l'oficina i dona feina al jutge. Per què? Perquè s'ha de raonar, això d'entrada, i perquè després s'ha de fer un seguiment de les incidències de la mesura. De si el penat compareix on ha de compareixer, de si compleix o no compleix amb les condicions que se li imposen, etc. I això significa entrada de paper, proveït del paper i, en la majoria de casos, una resolució, una decisió judicial, que és feina. D'acord? Cada vegada hi ha més jutges que entenen que el plantejament del 81 és un plantejament que no ha de provocar que no s'apliqui la suspensió, sinó que el plantejament del legislador i sobretot del Tribunal Constitucional és el següent, és molt simple. Hi ha la tira de sentències que ho diuen. El que passa és que els jutges no les volen llegir. Però hi ha la tira de sentències, sobretot dels anys 90, que diuen si la pena és curta, és a dir, inferior a 2 anys, hi ha un pronòstic favorable de no reincidència futura, no s'ha d'entrar a la presó. Aquest és el plantejament del Constitucional. No és meu, és del Constitucional. La 209 del 93, que és la que sempre cito, però trobareu moltíssimes. Això no ho volen veure els jutges. I no és per una qüestió ideològica de dir no, és que el tema de la presó és la millor opció. No trobareu un desenvolupament intel·lectual que raoni això. Hi ha un plantejament retribucionista, és veritat, d'alguns jutges que plantegen que la suspensió comporta impunitat. Això sí que està escrit, és minoritari, però està. I de fet, fa uns mesos, quan s'havia de decidir si la Isabel Pantoja havia d'entrar a la presó o no, el debat de fons era aquest. El debat de fons jurídic no era complex, era aquest. És a dir, a aquesta senyora li donarem una suspensió perquè no tenia antecedents. Amb el 81 era una suspensió. Li donarem una suspensió i el pronòstic de reincidència era baixíssim. Tenia un... Què fem? Això ho entendrà la població? Quina finalitat té les penes? Van entrar en aquesta dinàmica. I al final no li van donar la suspensió per una qüestió... Doncs això, d'imatge davant de la ciutadania. Però jurídicament era un tema de suspensió. D'acord? Bé, doncs aquesta és una mica la qüestió tal com està ara. Per què és tan important la reforma? Perquè planteja una modificació d'aquestes, com diria jo, d'aquestes dinàmiques d'automatització, de burocratització, de no raonar les respostes, perquè obliga el jutge a entrar en aquest pronòstic del qual us parlava.
És a dir, aquest plantejament de rígid de si no està un dels requisits del 81 ja no hi ha suspensió, s'elimina. Continuen existint els tres requisits de la mateixa manera, amb la mateixa redacció, però introdueix un parell de novetats. Una és que encara que hi hagin antecedents, el jutge ha de mirar la rellevància dels delictes comesos anteriorment des d'un punt de vista del pronòstic, d'acord? I l'altra novetat és que encara que no hi hagi, encara que no es compleixin algun dels requisits del 81 d'ara, que és el 81 de la reforma, encara que falti algun dels requisits, es pot donar la suspensió. Planteja de manera excepcional, d'acord? I en aquests casos, obliga a condicionar la suspensió a alguna de les mesures que després es posen en llistat, que són tres. El complir l'acord d'una mediació, si s'ha fet, per tant, està donant entrada a la mediació, això és una novetat importantíssima, pagar una multa o complir treballs en benefici de la comunitat. Que aquesta és, diguem-ne, el que sona més de la reforma. El que ara és una substitució de pena de presó per multa o per treballs s'incorpora a partir de l'1 de juliol com a condició de la suspensió. És a dir, jo et dono la suspensió durant 3 anys amb la condició de que no tornis a delinquir durant el termini de 3 anys, evidentment, i de que compleixis la meitat de la pena imposada en treballs en benefici de la comunitat. Aquest és el plantejament. Per tant, això significa, primer, que el jutge ha de valorar sempre, la reforma vol que el jutge valori sempre, que no doni automàticament cap suspensió ni que la denegui automàticament tampoc. Això és el que vol la reforma. I en segon lloc, que això també és molt important, està imposant que tot, suspensió, substitució, la suspensió de drogodependents, la suspensió per malaltia greu, totes les qüestions que es poden plantejar dins del que és el compliment no de presó, en una sola resolució. No com ara. Ara, un jutge del penal pot dir no suspèn perquè té antecedents i el dia següent l'advocat demana la substitució per multa. ¿Vale? O bueno, en el pitjor dels casos, recorre. Presenta un recurs de reforma, d'apel·lació, va a l'audiència. Al cap d'un any torna de l'audiència. Entri a la presó perquè no té la suspensió, ja està recorreguda, ja l'han confirmat, entri vostè a la presó. No, demano la substitució per treballs. Li dius no, perquè és vostè multireincident o per el que sigui. Recurs de reforma, d'apel·lació, se'n va a l'audiència. Torna de l'audiència al cap d'un any i li tornes a requerir. Per tant, des de la sentència fins que al final ja no hi ha cap opció i ha d'entrar a la presó, poden passar 2 anys, 3 anys. Això que és un resultat, diguem-ne, no desitjable, es vol eliminar amb aquesta part de la reforma, que és que totes les qüestions relacionades amb les penes comunitàries es resolgui en una sola resolució que tindrà un sol recurs. Clar, per això falta alguna norma procedimental i cada jutjat se la muntarà, que és el que també em passa ara. Això serà un problema. Però per poder fer això caldrà que es pugui crear un espai procedimental dins del que és la feina del jutjat perquè el penat, o si més no el seu lletrat, tingui l'oportunitat, la possibilitat, processalment parlant, de plantejar o de sol·licitar qualsevol d'aquestes possibilitats. Perquè si no es dona aquesta possibilitat i d'entrada es resol no suspendre, se suposa que ja no hi haurà possibilitat de res. Si això s'imposa, tindreu més gent a la presó encara de la que teniu ara. Perquè ara hi ha molta gent que no entra perquè aconsegueix una substitució de la pena. La substitució desapareix. Per tant, qui no té la suspensió entrarà sempre.
si no es fa això que estic dient, que ja dic que costarà, que és fer compareixences en el jutjat abans de requerir l'ingrés a la presó i de decidir sobre la suspensió, fer compareixences en les quals el penat tingui oportunitat de dir escolta, és que jo soc drogodependent, estic en tractament i per tant m'interessaria una suspensió condicionada a no abandonar el tractament, el que ara és el 87. Això és una cosa que funciona molt bé. D'acord? Pues, això, molt ràpidament, la reforma és això. La part de la llibertat condicional, jo crec que en el fons és canviar-li el nom, però jo crec que continua, si no exactament. Per què? Diuen, no, és que ara és una modalitat de la suspensió. No. No és una modalitat de la suspensió, en la meva opinió, igual estic equivocat, però des del moment en què és un altre jutge el que ho acorda, que és el de vigilància, ja no és el jutge sentenciador, sinó que és el de vigilància, i en una altra resolució diferent, ja no és una modalitat de suspensió, perdoneu, encara que vulgueu dir-li així. Per què li han posat això? No té, transcendència pràctica no té. És a dir, ara, és una modalitat de la suspensió? Sí. Però té... té una regulació jurídica totalment diferent, tal com ara. Són regulacions molt diferents perquè responen a realitats penitenciària i de compliment totalment diferent. Però, en fi, jo de lo que és la llibertat condicional no he treballat en els últims anys, també, també s'ha de dir. Així que, no sé, jo no parlaria més si no és contestant a les preguntes. Se ha retomado el tema de la revocación con pérdida del tiempo, ¿no? Sí. ¿Quizás es por eso lo de la suspensión? Sí. Sí. Això ¿Se és oye? Una... ¿Es que no... ¿Sí? ¿Se oye? Pues eso, que quizás se ha acordado eso de la suspensión por el tema de que ya estando en libertad condicional no está cumpliendo la condena. Y si quebranta mal uso o comete un nuevo delito, pues entonces... vuelve a entrar en prisión, ¿no? Con todo sí, lo que queda por cumplir. Això és un, sí, és una similitud, si quieres. Sí. Però tampoc me sirve mucho. Ja li passava, l'antic codi penal ja... Sí, diferenciava, ¿no? De si havia comès un delicte durant la llibertat condicional. Sí, si havia habido, no sé, que no comparecía en los servicios sociales o así, no perdía tiempo. Era la pèrdua del temps. Però mira, ara, cuando, con la reforma, está previsto que cuando la suspensión se condiciona al pago de multa o a la realización de trabajos en beneficio de la comunidad, si se revoca la suspensión por comisión de nuevo delito, por ejemplo, y ha pagado ya una parte de multa o de trabajos, lo que ha pagado se le resta, se le abona, a diferencia de lo que se hace con la libertad condicional. O sea que tampoco es una similitud... pero que a mí no me convence como para... no es suficiente como para considerar que es lo mismo. Vamos, no sé. Sí. ¿Vale? Venga, va. Un altre tema, per exemple, la supressió de les faltes del llibre tercer, no? Està previst, bueno, posa una disposició transitòria de que en principi, pues, el Consejo General de Poder Judicial pot nomenar, no?, jutjats o audiències per revisar les sentències, no? Clar, nosaltres tenim molts interns que estan penats a pena de presó, però també a faltes que algunes quedaran despenalitzades amb l'entrada en vigor de la reforma nova, i altres passen, penso que a multes administratives o per la via civil, tot el tema de l'àmbit familiar, sobretot, no? Les faltes. Clar, això no sé si haurem de revisar les sentències. Nosaltres, en principi, sempre les unitats de gestió penitenciària sempre han sigut molt proactius en el sentit d'informar, no?, els jutges de les causes que tenien per si hi havia modificacions que li era més beneficiós, no?, pues que revisessin les sentències. No sé la transcendència
d'aquesta supressió, no? D'aquestes faltes que és la primera vegada, no? Perquè penso que en tots els còdics penals sempre hi havia la tipologia, no? De delicte i de falta, no? Sí. I ara pues, desapareix i haurem de revisar, suposo, les sentències, no? Que tenen aquest tipus, sí, d'infraccions. Sí, això s'ha de fer, és indefectible. Eh? El que passa és que quantitativament es calcula que no serà molt important, perquè les faltes que realment es despenalitzen de veritat són poquetes. Sí. Eh? Són poquetes i la més important a nivell quantitatiu, parlo, és la falta contra l'ordre públic, aquest, sí, d'insultar un policia i coses així, faltar el respecte a un agent de l'autoritat. I això no hi ha tant. No. És a dir, i menys complint a presó. Els que estan complint penes derivades de faltes, que sempre per no pagament de multa, eh? La RPS de les multes, són la immensa majoria per furs. Sí. I el furt no es despenalitza, evidentment. No, al contrari, al no. Al revés, s'incrementa la penalitat. Per tant, no hi haurà revisió de tota aquesta. Per tant, la tasca de revisió va adreçada exclusivament a les infraccions que desapareixen com a infraccions penals. Mm. Eh? Sí. Que és, per exemple, aquesta de l'ordre públic, que passa a ser una infracció administrativa. Sí, per la llei de seguretat. Exacte, ciutadana. Però com aquesta hi ha poquetes més. Eh? Per tant, el que és a l'administració penitenciària no li afectarà molt, perquè no hi ha molta gent complint RPS per aquest tipus d'infraccions. Eh? Aquesta és la previsió que es fa. Eh? Sí, sí. Ara, no sé, i després cada jutjat s'ho munta a la seva manera. Eh? Jo me'n recordo l'última reforma que va afectar a... El tràfic. Sí, bueno, la del trànsit va ser brutal, però... I el tràfic de drogues. Referia, clar, sí, el tràfic. Clar, la reforma del 2010, que introdueix el subtipus atenuat, clar, nosaltres en el penal vam haver de demanar un llistat. Sí. De tots els penats que estaven complint pena pel 368, del Codi, per mirar un per un si s'havia de revisar. I s'havia de mirar un per un perquè depenia de l'entitat del fet i les circumstàncies personals. I a més la rebaixa era important, sí. Efectivament. Per tant, ens va portar molta feina, però s'havia de fer. I això, el de demanar el llistat, va ser cosa del penal 21. El del jutjat del costat no sé com s'ho va fer. Tots demanaven. A nosaltres, a Direcció General, als centres penitenciaris, sí, sí. Tothom, però, els fiscals, però a l'audiència... Em refereixo que un dels problemes que té l'administració de justícia és que no hi ha un cap, com teniu vosaltres, que us diu a tots els centres, heu de fer això. No, allà no, allà cada, és com un reino de taifas. Sí, eh? Cadascú tira per on vol i cadascú té el seu procediment i a més, si t'atreveixes a plantejar de fer un protocol de qualsevol cosa, de seguida et diuen que la independència judicial, no sé què. La independència judicial no és això, és altra cosa, però bueno. I per tant, és tot molt complicat. No sé si en aquest cas el Tribunal Superior de Justícia s'atrevirà a plantejar alguna manera d'actuar respecte a la reforma, però no ho sé, no ho crec, la veritat. Bueno, la majoria de delictes és més greu, la penologia, no? Els delictes greus. És que no hi ha molt... Més que res les faltes, que com tenim tanta quantitat de faltes, però efectivament, com tu dius, la majoria són furs. Efectivament. I RPS és substitució de multes. Sí. Que... em crea una mica de dubtes és que realment hi hagi el teixit social per portar a terme aquestes TBC. O sigui, que hi hagi els organismes, ajuntaments, ens socials, que realment les persones que cometen aquests delictes realment les portin a terme. Quan va haver-hi la reforma del tema de tràfic, el problema era que realment no hi havia gent suficient, treballadors socials, ajuntaments, que donessin aquestes penes que es poguessin complir. Llavors, què passarà si no es compleixen aquestes penes? I després una altra cosa que tinc una mica de dubte és quan passin aquests 3 anys de suspensió, durant aquests 3 anys hem tingut molts problemes als centres penitenciaris de que entre diferents jutjats no hi ha informació de si s'ha comès un delicte o no s'ha comès un nou delicte. Llavors, clar, moltes vegades hem de fer a les oficines de gestió penitenciària un treball d'investigació
perquè està sortint de jutjat, té una substitució, té una suspensió, llavors truquem a aquell jutjat per dir-li que a Vigo ha comès un nou delicte i té un altre i li ha de caure la causa. Llavors, no hi ha alguna forma de tindre una mica més de contacte entre els jutjats per, perquè això en genera una mica de dubtes. Ja. Bueno, a veure. Què era el primer que m'has plantejat, que era? Ah, els TBCs. Bueno, mira. Els treballs en benefici de la comunitat, et diré que la comunitat catalana és pràcticament l'única que garanteix a dia d'avui que un TBC es pugui complir. El repàs històric dona per molt, però a partir del 2008, que és quan es produeix la gran reforma del trànsit, introdueix el delicte de conducció sense carnet, que això ens va enfonsar en la misèria més absoluta, sí. Ens va inundar de paper per tot arreu i així estan encara. I això va significar també que de sobte van entrar, parlo en termes de milers, de penes de TBCs. I a mi em consta el gran esforç que es va fer per crear una estructura que no sé quanta gent hi haurà treballant ara mateix amb el tema de TBCs, però són moltes, moltes. I a més, en un principi el problema era que van haver de contractar gent que no tenia molta idea i que va costar molt. Però a dia d'avui, què et diré jo, una pena de 60 jornades, 2 mesos, no hi ha problema. No hi ha problema per fer-la. Sí que hi ha una problemàtica que és doble. Primera, tot el que passi de 6 mesos és un trencament. És així. Amb excepcions, perquè sempre hi ha alguna excepció d'algú que és capaç d'estar 2 anys fent treballs. Hi ha bèsties així. Ara s'entra bastant amb l'avent d'incompliment de TBCs. Clar, clar. Això és un problema perquè això sempre passa per via de substitució, que ara desapareix. Però per via de substitució et poden venir amb una pena d'un any de presó que no té suspensió, per lo que sigui, però no té suspensió, i diuen, no, és que aquest senyor ja està integrat, s'ha casat, té hipoteca, i no ha d'entrar a la presó. Bueno, doncs vinga, tirem per via TBC, perquè, en fi, no prefereixes una multa? No, perquè estic guanyant molt poc i tinc 2 nens i no sé què, ja m'ho muntaré amb els TBCs. Què fas? Li substitueixes un any de presó per un any de TBC. I això no hi ha qui ho aguanti. És així, ho sento, però és així. ¿Vale? Ja dic, hi ha algun cas que hem vist, però era de fer-li una foto i posar-lo al jutge. Perquè és tremendo. Per tant, tot el que sigui de més de 6 mesos, el risc de que no acabi complint i que, per tant, per via de la substitució, hagis de tornar a la pena de presó, però a més sense cap possibilitat ja que entrar, és molt gran, molt gran. Te la pots jugar perquè realment la situació que hi ha darrere és criminològicament molt, molt significativa, però més de 6 mesos la probabilitat d'incompliment és enorme, enorme. I després l'altre gran problema són les penes de TBCs no superiors a 30 dies. ¿Vale? Per què? Perquè prescriuen a un any. D'acord? Perquè són penes lleus, amb el 33 del Codi, i per tant el termini de prescripció de la pena a partir de la fermesa és d'un any. I moltes vegades no dona temps. En un any ni localitzes el penat. Aquest és l'altre gran problema. I això surt dels judicis ràpids, de les conformitats en judicis ràpids. Una conducció sense carnet, per exemple, d'acord? Que pel fet de conformar-se en el jutjat de guàrdia et redueixen la pena un terç. I això pot fer que estigui per sota del mínim de 30 dies de la pena. Per tant, com que és de menys de 30 dies, prescriuen un any. Això és l'altre gran problema pel jutjat. Perquè per aquesta banda sí que es deixen de fer una part important. ¿Vale? Aquests són els dos problemes. Però un senyor que té 3 mesos de TBCs ara mateix, a dia d'avui,
es pot fer sense cap mena de problema. Aquí sí que us puc garantir, a més, jo he tirat de TVCs moltíssim, i em consta que després per l'informe que es fan amb una certa... Ara, això sí, jo què sé, es poden fer amb un servei d'informació a la Ciutat de la Justícia. Un peto d'aquests groc llampant i està allà per dir-li a la gent on està el jutjat de tal, i doncs allà al tercer pis. Això és un TVC ara mateix, o en el metro. Estan fent serveis d'informació als turistes en el metro, que són coses que dius, bueno, tenen relació amb el delicte? No, però bueno, alguna cosa s'ha de fer, no? D'acord? I l'altra qüestió que m'has dit... El tema de la relació entre jutjats... Disculpa, és que volia fer un apunt sobre el tema TVCs abans que canvieu de tema. Diria que encara no és un fenomen, i potser segurament és un cas puntual, però ens estem trobant en algun centre reclamacions de compliment dels TVCs al propi centre penitenciari mentre està complint la pena de presó d'una altra causa, amb l'argument que si no ens prescriurà. Jo diria, bueno, per la informació que tinc, em sembla que aquesta situació de compliments de TVCs al propi centre penitenciari de manera simultània amb penes de presó, crec que en centres penitenciaris de fora de Catalunya crec que sí que s'està fent, i no sé si els jutjats venen orientats perquè tenen experiències amb altres comunitats o altres centres penitenciaris. En tot cas, l'administració catalana no ho està fent, les indicacions és que no hi ha mitjans per fer-ho de manera compatible amb el que és la intervenció de tractament amb penes de presó, i per tant la resposta sempre és negativa. Fa molt poc... Jo diria que és un cas puntual i volia preguntar si podem esperar que sigui un fenomen, perquè crec que la cosa canviarà amb la reforma actual, canvia els termes de la prescripció. No sé si per salvar coses com aquestes, perquè em sembla que diu que això no comença a córrer pel fet que la pena no s'hagi pogut complir per causa de que hi hagi un compliment previ d'una altra pena. Per tant, això canviarà en el futur. No sé si aquesta situació futura tan pròxima és el que ha motivat el cas concret de què jo parlo, que hi ha un fiscal que ha argumentat i el jutge li ha recollit l'argument i hem rebut ja un requeriment imperiós després d'haver contestat que no hi havia manera de fer-ho, a dir, doncs busqueu-lo qualsevol tipus de feina, és a dir, m'imagino el senyor netejant vidres a la presó, busqueu-lo qualsevol feina perquè si no prescriurà. Estem davant d'un cas puntual o es preveu una pressió sobre això? Que jo sàpiga no, però bueno... A veure, tot això té una explicació. És a dir, això a més es va decidir a Madrid. Això és un decret d'aquests que s'han fet ja tres, sobre el compliment de... El 840, sí. I això pues, no deixa de ser una xapuza, per dir-ho així, perquè com que veien que s'estaven prescrivint no només els TVCs de menys de 30 dies, sinó que s'estaven prescrivint els de més de 30 dies, que són 5 anys. Clar, això en comunitats on no existeix o no existia, com a mínim, la infraestructura per poder fer TVCs. Per tant, hi havia un nivell d'impunitat brutal que no es donava aquí, però en altres comunitats sí. Clar, què van pensar? Una de les coses que van pensar va ser, bueno, anem a fer-ho compatible amb el tema del compliment de penes de presó, i per això van modificar el 39, el 49, el 49 del Codi, i van introduir com a novetat, això em sembla que va ser a la 5-2010, a la llei orgànica 5-2010, la possibilitat de complir treballs en benefici de la comunitat mitjançant la participació en tallers formatius, programes formatius o tallers, no me'n recordo ara la dicció. I això va ser el que justificava que el període o el termini de prescripció no es podia interrompre perquè no estava complint una... És a dir, encara que estigués complint una altra pena, el compliment simultani d'un treball en benefici de la comunitat i de la presó era hipotèticament possible. I, per tant, no corria la prescripció. Aquest era la principal conseqüència d'aquesta manera de complir els TVCs. Permetia el compliment simultani i, per tant, ho sento, però la prescripció està corrent. Això ens va obligar, jo com a mínim ho vaig fer, un requeriment a nivell de secretaria de serveis penitenciaris i després en alguns casos, no a totes les presons, però sí en alguns casos vaig haver d'adreçar-me al director, de dir, mira, escolti, a mi em diu aquest article del Codi Penal que es pot complir amb un taller o amb un programa formatiu, per tant... li requereixo a vostè perquè
perquè implementi en la mesura de lo possible alguna manera de... Clar, de seguida em van començar a contestar que no es podia. Però ja està, doncs així es va quedar la cosa. No es pot, doncs no es pot. Conseqüència, a prescriure. És a dir, això és un problema? No, jo crec que no. Prescriure un TBC de 25 dies no és un problema criminològicament parlant. Sobretot quan aquest senyor està complint una pena de presó. M'explico, és a dir, a nivell de rehabilitació ja s'està treballant i, per tant, un TBC de 25 dies pues no té una importància. Jo no vaig deixar de dormir per això, francament. Ara, la gran intenció que hi havia darrere d'això era permetre el compliment d'aquestes penes de manera simultània a la pena de presó. A Catalunya no s'està fent, a altres comunitats no ho sé, la veritat és que no ho sé, però em sorprendria que ho fessin, la veritat. No sé si et contesto a... A veure, el tema de la coordinació entre jutjats, a efectes de revocació. A veure, aquesta qüestió ha millorat molt, però molt, dels últims 20 anys avui, l'intercanvi d'informació entre jutjats ha millorat moltíssim. Una altra cosa és que no ha millorat per la, diguem-ne, per la iniciativa que han tingut les persones que treballen en els jutjats, però no perquè s'hagi creat un sistema informàtic d'alarmes, per dir-ho així, o no. Ara, si jo rebia una sentència d'un senyor i a mi em constava d'alguna manera, de vegades ve la mateixa sentència, et diu, en els fets provats de la sentència et diu ejecutoriamente condenado por sentencia de tal, no sé què, pues ja ho veus allà i dius, ui, aquest tio tindrà una suspensió, segurament, ho mires. Com? Traient el full d'antecedents penals, és que és molt senzill. Per tant, i a més, en l'executòria, quan t'arriba la sentència, una de les primeres coses que fas és treure el full d'antecedents penals, perquè el necessites per decidir el que sigui, no? Per tant, el treus i ja allà et surt. A dia d'avui, les suspensions estan introduïdes en el registre central de penals i rebels, que fa poc no venien totes, a dia d'avui sí. Per tant, si ja treus el full i ho veus, no et costa res de dir-li, ei, li dius al funcionari, digue-li al penal 15 que té una suspensió i que m'acaba d'arribar una sentència amb un delicte comès dins del termini, i li dius. Això es fa tots els dies. Però dic, per una iniciativa del propi jutge en aquest cas o dels funcionaris, no perquè hi hagi un sistema que estigui funcionant. I sobretot perquè el registre central de penats i rebels ara mateix és fiable. Que ha costat, Ha costat. I encara trobes alguna cosa que dius, ai... Però a dia d'avui es van posar les piles, els secretaris judicials estan obligats a fer la nota de condemna en el mateix moment que es declara la fermesa de la sentència, i això s'està fent. Això dona a que ara mateix és relativament fàcil que un jutjat s'enteri de seguida si hi ha una condemna per un delicte, un nou delicte en un termini de suspensió. És relativament fàcil. No està garantit de tota manera, però ha millorat moltíssim. És el mateix que passa amb les faltes. Van muntar el tipus específic per multireincidents de les faltes de furt. I anem a crear un subtipus agreujat quan hagi estat condemnat més de 3 vegades, no sé què. Primer, no pots muntar un subtipus agreujat d'aquesta mena si no hi ha condemna. La presumpció d'innocència te la carrega. És a dir, tu no pots muntar una pena especial per un senyor perquè té 3 atestats per furt. Ha d'haver-hi 3 sentències que condemnin. Un delicte és un fet jurídic, no és un fet natural, és un fet jurídic. Primer, i segon, has de muntar un sistema perquè jo m'enteri que aquell senyor està condemnat per 3 faltes de furt. Perquè si no, com vols que jo ho apliqui per muntar un subtipus agreujat? M'explico el que vull dir. Clar, les faltes, les penes per les faltes no estan en el registre. No s'inscriuen.
Per tant, no hi ha manera de saber si no crees tu un sistema de zero. No s'ha creat. El problema és que no s'ha creat. Perquè costa molt, perquè costa diners, perquè per lo que tu vulguis, però no s'ha creat. Per tant, és una reforma legislativa inútil, absolutament inútil, no es pot aplicar. Per tant, els multireincidents del furt, de la falta de furt, que en una ciutat com a Barcelona pues, és un fet criminològicament rellevant, no ha tingut resposta. No ha tingut resposta més enllà de la que fan els jutges d'instrucció de Barcelona, que us envien a us envien RPS de 15 dies per un tubo. Clar, i no resolen ni sobre suspensió, ni TBCs, ni res de res, perquè com... requereixen de multa i en el moment que veuen que no ha pagat, busque captura i a la model. Això és la realitat. Bueno, és una resposta legalment molt dubtosa, però és l'única resposta que hi ha. I la reforma del multireincident i tot això està sense aplicar, perquè no tenim manera de saber si una persona la condemna per una falta de furt. No existeix a dia d'avui. Però per delicte sí. En això és el que tu m'has preguntat. En això ara mateix és relativament fàcil que un jutjat s'enteri. De tota manera, si un centre penitenciari té aquest coneixement per lo que sigui, es posa en coneixement del jutjat i ja està, perfecte. No hi ha cap... Al revés, jo crec que és un deure. Perquè, i a més, en el fons, estàs beneficiant el pres, el penat, o a l'intern. Vosaltres li diu a l'intern. Per què? Perquè sempre serà millor que compleixi per la que ha entrat més la de la revocació que no que surti i després hagi de tornar a entrar per complir la de la revocació. Jo això ho tinc claríssim. És més racional pel sistema i és més racional per ell també. Però bueno, en fi. De vegades ells no estan d'acord amb això. Digues. 5 cèntims. Bueno, clar, si em preguntes què penso jo... Sí, ja. Bueno, és una mica una... És una barbaritat. És una barbaritat, però, en fi... és una manera de fer electoralisme amb el dret penal. Això d'entrada. I això està molt lleig, perquè amb el dret penal, poca broma. És matèria sensible i... hauria de ser una d'aquelles coses que no... Exacte. Però, bueno, a part d'això... Bé, és una... Ara li deia amb ella, no? Jo, en fi, jo el que estic veient és que hi ha una evolució, sobretot a partir de l'any 2003, però que ja venia... Amb el Codi del 95 ja comença. No sé, per l'edat que teniu aquí, no sé si heu conegut la presó d'abans del Codi del 95, amb el Codi Vell... Amb el Codi Vell, vosaltres sabíeu el que hi havia. És una pena de 4 anys, 2 mesos i un dia, la llei. D'un robatori amb violència o intimidació es podia complir en 2 anys. Amb la redenció ordinària, l'extraordinària, pim, pam, pum, i la llibertat condicional, que fins finals dels 80 es feia automàticament, igual que la suspensió... o la no suspensió. Clar, això vol dir, jo no sé si era per la mala consciència del Codi del franquisme i tot això, però és a dir, les penes nominals del Codi no tenien res a veure amb les penes reals, perquè eren molt, molt inferiors. Clar, el Codi Penal del 95, encara que li van dir allò del Codi de la democràcia i tot això, el que va fer va ser incrementar el nivell punitiu d'una manera brutal, perquè va eliminar les redencions. I, per tant, un robatori amb violència o intimidació passava de 4 anys, 2 mesos i un dia, quan tenia l'agreujant d'ús d'armes i tot allò, podia pujar 5 anys i sense redencions. Per tant, el temps d'estada a la presó, que fins aquell moment eren 2 anys, 2 anys i mig, 3 anys com a molt, va passar a ser de 4, 4 i mig i fins a 5. Perquè la llibertat condicional es va retallar també. No sé quins percentatges hi ha ara de la llibertat condicional, però s'estaran donant el 15, el 20%, no s'estarà donant més, per el que vaig llegint. Això
amb els delictes contra el patrimoni i amb els delictes contra la salut pública, que són el 70% dels vostres clients. Sí o no? Sí. Vale. Bueno, amb els delictes contra la salut pública era més sagnant encara, perquè el valor nominal de les penes també va pujar. Estàvem parlant ja de penes de 6 a 9 anys, quan, de substàncies que causen greu dany a la salut, etc. Per tant, les mitjanes d'estada efectiva a la presó dels condemnats es va pujar, amb el codi del 95 va pujar moltíssim. De fet, va pujar la població penitenciària penada. Clar, la gent no surt. Si la gent no surt i continuen entrant, doncs clar, va pujant. Això és un problema que, malgrat que es va detectar, bueno, un problema, depèn de per qui no és un problema, però és una realitat que, malgrat que es va detectar, no només no es va fer res per minvar-la, sinó que es va agreujar. Es va agreujar com? Bueno, doncs el 2003 va haver una llei orgànica que li deien del compliment íntegre de les penes, que, entre altres coses, es va inventar lo del període de seguretat. De tal manera de dir, bueno, més de 5 anys, el tercer grau amb la meitat completa. Si no, no hi ha tercer grau. I, evidentment, el tercer grau inicial, que era una cosa que no costava veure-ho, es va convertir en un animal estrany d'aquests. Això què ha significat en general? Pues ha significat que Espanya sigui un dels països amb l'estada mitjana dels presos a presó més alts, si no el que més. Seria una dinàmica dels països de l'Europa antiga, d'abans dels 15, que tenen una dinàmica de no tant de no utilitzar la presó, que també, sinó sobretot de disminuir els períodes de tancament. Això aquí, tot el contrari. Aquí estem en un país que aposta per tenir la gent molt temps a la presó. No sé amb quin fonament, perquè jo no l'he trobat mai, però funcionem així. La presó permanent revisable és un altre esglaó més en això. Us podria parlar també del 76. El 76, que és el de l'acumulació de condemnes, van passar d'un sistema de 30 a un de 20, 25, 30, 40, després del 2003, 40 anys. Ja sé que estan el terrorisme i tot això darrere, però 40 anys. I a més amb el 78, que el 78 et permet, quan la suma supera la, com és, la meitat, pues diu, no, permisos i tercer grau de la totalitat. Que això és una cadena perpètua en molts casos, vosaltres ho sabeu, en molts casos una cadena perpètua, de fet. Bueno, què s'inventen després d'això? Després del 76 i del 78, que ja dèiem, tio, però no aneu amb això? Bueno, s'inventen la presó permanent revisable, que és, en el fons, és un altre esglau més, perquè què fa? Incrementar els períodes d'estada a la presó. Doncs ara estaràs 8 anys per sortir de permís. I estaràs 15 per tercer grau, mínim. Ja està, és això. No és ni més ni menys que això. Amb quin fonament, amb quina justificació, quins estudis teniu per tal? Res. No hi ha res. Us ho dic perquè a més, jo estic en una associació judicial i hem donat voltes a la reforma per dalt, per baix. No sabem qui és el pare de la reforma. És la primera... No, no, clar, Gallardón. Però totes les reformes del Codi Penal tenen un pare i una mare, que venen sobretot del món acadèmic. Hi ha algun catedràtic de dret penal que està darrere d'això, perquè és diguem-ne la persona que assumeix, encara que després hi hagi un grup o una comissió, però hi ha un pare que diu, això jo dono la cara. Amb aquesta no hi ha. No hi ha catedràtic, no hi ha ningú a darrere, ningú. Per què? Perquè no hi ha res, hi ha fum. Per què? Perquè és pura ideologia, és pura política en el pitjor sentit de la paraula. És a dir, m'enteneu el que vull dir? És a dir, a la Comissió de Justícia del Congrés, sabeu que hi ha un... Bueno, en aquest cas es va fer perquè la rellevància de la reforma era tan gran... Es va fer un període d'informació i van anar, cada grup parlamentari va proposar que anessin experts
en la matèria perquè poguessin parlar els diputats sobre la reforma, quins aspectes eren bons i quins tal. Bueno, jo sé, per exemple, pues, que van anar gent coneguda, va anar algun jutge de Barcelona proposat per algun grup parlamentari, han anat catedràtics, tal. El grup parlamentari popular, sabeu qui va portar d'expert? El pare de la Mariluz. El cas Mariluz, us acordeu del cas Mariluz? Bueno, doncs l'expert que va portar el grup parlamentari popular va ser el pare de la Mariluz, que és un gran criminòleg, com tothom sap. Honoris causa de les millors universitats americanes. Bueno, doncs això és el que tenim. És a dir, la presó permanent revisable és una cosa cosmètica per quedar bé davant de la ciutadania per poder dir, mira, que bèsties que som amb els delictes sexuals i els que maten nens i després de violar-los. I fem aquesta cosa. Bueno, doncs aquesta cosa jo crec que rellevància pràctica tindrà molt poqueta, molt poqueta, perquè a més s'ha d'acordar en sentència. I acordar en sentència significa que en sentència has de fer una valoració de perillositat, que si es fa bé ha de ser una valoració sobre avaluació de risc. Si es fa bé, també es pot fer de qualsevol manera. Dir, oh, el delito és molt grave, hay peligrosidad, punto, fuera, ja està. No, això no és fer les coses bé. La meva pregunta va en aquest sentit, és que ja la tenia preparada i dic, ara potser és el moment. Sí. Abans heu comentat, quan heu parlat de la reforma de la substitució, heu comentat que vol trencar certs automatismes i que obliga el jutge a fer també un enraonar, fer una valoració i en definitiva decidir sobre si substitueix o no. El 36 també preveu una decisió judicial sobre el període de seguretat, el 78 també, la llibertat vigilada també obliga als jutges a fer també una valoració d'aquest tipus, la presó permanent revisable també fa intervenir als tribunals sentenciadors en aquest sentit. La meva pregunta és, quin suport té un jutge a l'hora de prendre aquestes decisions i si no té suport extern, si la judicatura troba a faltar o hi ha algun debat de que trobi a faltar assessoraments o un equip darrere que pugui ajudar en aquestes decisions? Molt bona pregunta.